Hola, benvinguts i benvingudes a la cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us tinc la col·lecció Mini Pops. Aquí la teniu. Està creat per Meritxell Martí i Xavier Salomó i aquí n'agarraré un per a que el poguéssiu veure. I és de l'editorial Convel. Esta és la caputxeta vermella i podeu veure que està ple de detalls i és en lletra d'impremta. Aquí podeu veure quan se troba el llop i aquí com se menja la caputxeta. També en un altre vídeo us explicaré el conte Els tres porquets, que és el meu preferit. I us desitjo que us agradi molt. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.